La Fira Vegana ha debutat a Barcelona a l'espai de creació Rai Art del barri de la Ribera. Després de l'experiència el passat juny a Badalona, els expositors han volgut apropar els productes vegans i casolans als i les barcelonines. Pastissos, pasta fresca, mandonguilles, seitan, embotits vegetals, sabons i complements com polseres, bosses i cinturons de cautxú, tots elaborats amb matèries primeres vegetals i de forma artesanal, són els productes que s'han trobat a la fira. La idea neix de la necessitat de promocionar la venda de productes vegans per encàrrec a bars, evitant intermediaris entre els i les elaboradores dels productes i els consumidors, per garantir la frescor del producte i poder ajustar els preus. Sí, esta primera feria vegana de Barcelona ha sido completamente organizada por nosotros, es decir, la gente que ha cocinado y producido la comida y las cosas que se venden aquí. La hemos anunciada y publicizada directamente nosotros a través de internet o pegando carteles y repartiendo flyers. Y bueno, la idea es esta de encontrar una forma para nosotros de vender directamente productos caseros, veganos, saludables, sanos y baratos directamente a la gente y la oportunidad para la gente de comprar estos productos que es muy difícil encontrar productos veganos así frescos, caseros, que no sean industriales o muy caros. L'èxit de la fira ha superat totes les expectatives de l'organització, tant en participació d'expositors com en afluència de públic. Tant és que, a falta d'un parell d'hores del tancament, algunes parades ja havien exhaurit el gènere. Degut a aquest èxit, l'organització estudia implantar la Fira Vegana a Barcelona i estan negociant la possibilitat d'entrar a la programació estable del Centre Rai Art,